Començaré explicant una mica el meu background molt, molt ràpidament perquè tingui una mica de context. Jo sóc enginyer informàtic, vaig començar com a programador i vaig començar com a programador no de videojocs sinó amb empreses de serveis, consultories, on normalment et van posant a diferents projectes, diferents clients. Té una part molt bona, que és que vas veient en cada 3, 4 mesos o 5 vas canviant d'empresa i vas veient diferents realitats, perquè cada empresa és un món diferent i la manera de funcionar és diferent. Jo recordo aquella etapa com una mica estressant perquè no tenies clar on, si treballaries a Barcelona o estaries en una altra ciutat, o a Sabadell o el que sigui. Bueno, és el món de la consultoria, per diversos clients, anava canviant. Després vaig tenir la sort d'arribar a una empresa, a Final, que no sempre treballava al mateix lloc i teníem un únic objectiu, o sigui, el mateix objectiu contínuament, i ens dedicàvem a fer això. Llavors la pregunta és, algú sap el que és això? O té una idea? O pot, o ha vist això en algun lloc? Tragaperres? Sí? Alguna altra opció? O tothom ho té clar, que això són tragaperres? Vale, doncs això va ser un projecte molt revolucionari que vam fer això fa ja 10 anys, pràcticament, o més, de fer unes màquines tragaperres de vídeo molt xules, amb tot de plàstic i pantalla tàctil i tot molt bé, i va ser un fracàs absolut. I per què va ser un fracàs absolut? Perquè els nostres clients, els nostres jugadors, la gent que habitualment juga a tragaperres, quan ficaves això a un bar, deia, a què nassos és això? I és, jo no jugo a això perquè jo no m'enfio d'això. I va ser un dels primers, vam estar com 2 anys per fer aquest projecte amb una quantitat de calés, perquè això és plàstic, s'han de fer els motllos, s'ha de fer tot el hardware, era tot nou i semblava l'hòstia, perdó. Estan gravant, mare meva. Bueno, realment un projecte molt, molt costós, on l'amo de l'empresa tenia clar l'objectiu, però de fet realment hagués sigut molt fàcil posar això davant dels usuaris, davant de la gent, una mica abans, i podríem haver endevinat o preveure el que va passar. Al final l'empresa vam poder pivotar i vam anar a màquines d'aquest estil, que també tenen una pantalla, però com podeu veure, doncs, bueno, és fusta, té la forma típica que tenien les màquines tradicionalment, aquestes tenen uns rodillos a baix físics i tenen una pantalla a dalt, però bueno, això sí que la gent ho va acceptar i ara és un estàndard. No vam ser els primers, però bueno, vam ser un dels primers en aquest tipus de tecnologia. Aquí vaig aprendre molt en aquest sentit, lo important que és confrontar les teves idees, les teves visions de, ostres, això pot fer la diferència en el mercat, i després adonar-te de que potser estàs molt, molt equivocat. I aquests xecs de realitat s'han de fer, el més abans millor. Bueno, aquí vaig estar 6 anys, aquí vaig evolucionar una mica de desenvolupador pur, a agafar més responsabilitats, fins que vaig fins i tot encarregar-me del departament de software, de l'I+D d'aquesta empresa, i al final vaig, per coses de la vida, vaig acabar una empresa de gaming, apostes esportives per internet, pòquer, online i tot això. És un altre món, un món de 24/7, on està tot sempre online i on has d'atendre qualsevol incidència i és superurgent. Val? En el tema de les màquines és diferent, perquè tu fas la màquina, tens tot el tema d'I+D, després l'has de fabricar i potser la màquina està molt lluny i no pots, vull dir, si l'has d'arreglar, has de portar-la on estigui. És un món completament diferent que el món d'internet. Aquesta empresa va ser molt interessant. Aquí vaig tenir el primer contacte amb el món agile o amb el desenvolupament agile, i tenia un jefe molt bo que tenia les idees molt clares, i des de llavors sóc un convençut de metodologies agile o de la filosofia agile, que després parlarem una mica. Aquí me'n vaig anar a Londres amb aquesta empresa, vaig haver de viatjar també bastant a Filipines perquè feia molts projectes a Àsia, i al final vaig poder tornar a Barcelona
de la mà de King. Llavors ja són més de 5 anys que porto a King. Vaig començar a Babel Witch 2 fa temps, el van llançar exitosament i després també em vaig encarregar de Babel Witch 3, que el vam llançar fa 2 anys. I que, bueno, estic molt orgullós del Babel Witch 3 en concret perquè és el joc de King que té més. Té un 4,7 de ratings d'usuaris, de jugadors, i bueno, això és algú que ens fa sentir molt, molt orgullosos. Es va fer íntegrament a Barcelona, tant el concepte de pensar que seria aquest joc i tal, tot el procés es va fer a Barcelona. I això és una mica el context de la meva evolució professional. Bueno, com deia l'Atzo, bueno, no ho deia, però parlarem de P's avui. Parlarem de paraules que comencen amb P, molt importants. La primera, espero que la sapigueu endevinar. El producer, vale. Doncs serem 4, com deia, i la primera és el rol del producer. Anirem descobrint quines són aquestes paraules que comencen per P, molt, molt importants per a un producer. Llavors, el rol del producer. Què ha de fer el producer? El producer, al final, fa moltes coses i depèn de cada empresa. Cada empresa és diferent, és única i li dona un enfoc una mica diferent. Jo he fet aquí un resum de la meva visió després de passar per moltes empreses, de companys, de coneguts, del que es llegeix per allà, i això és el que crec que defineix o que pot resumir el que és el rol del producer. Però és veritat que cada empresa pot ser subtilment diferent. Però el que sí que és molt important, i a qualsevol empresa i a qualsevol situació, és que el producer ha de ser una mica això per l'equip, vale? I és la persona que s'assegura que tothom de l'equip que està desenvolupant un joc o un software en general, però bueno, ens concentrem en videojocs ara, és la persona que s'assegura que tothom de l'equip té molt clar el que s'ha de fer i per què s'ha de fer. I per què això és una molt bona oportunitat. L'exemple que fèiem abans de les tragaperres, doncs allà estàvem fent això i no teníem clar, però bueno, hi havia un tio que era un visionari que havia fet molts calés amb altres empreses i tal, i tenia aquesta idea i dius, ostres, m'ho crec perquè m'ho crec. Però l'important és que no sigui tant un acte de fe com disposar de tota la informació i poder fer un repte i dir, ostres, segur que això és així, segur que aquesta és la visió, segur que això és el producte que hem de fer. I el producer s'ha d'assegurar que tothom de l'equip estigui a la mateixa direcció, perquè si no, els esforços es perden, ja és suficientment difícil és fer un videojoc i tenir èxit, com perquè hi hagi mig equip que estigui empenyent per un costat i mig equip empenyent per un altre. Perquè si ja és complicat, si està tothom alineat, si no ho estan, és segur que no ens en sortirem. Aquí he posat unes lletres, que és el USP, que és aquests acrònims anglesos que hi ha en milers, però aquest considero que és molt important, que és el Unique Selling Proposition, que és la proposició única, o sigui, què fa el teu producte únic perquè la gent el vulgui, en aquest cas, jugar, se'l vulgui instal·lar i el vulgui provar. Perquè al final, bueno, jo parlo des de la perspectiva de mòbil, però si és Steam és igual, amb altres plataformes, al final la tendència és que la gent t'adoni l'oportunitat de jugar-lo i així tindràs alguna oportunitat que el jugui, li agradi, però si no, si ni tan sols se l'instal·la, llavors anem malament. I això és molt més important del que sembla, ¿vale? Tenir molt clar què és el que et fa el teu producte diferent o el teu joc diferent. I moltes vegades passa que em ve algú i em diu, ostres, tinc una idea de joc que algun dia te l'he d'explicar. I dic, ostres, doncs vinga, ara és el moment. Diu, no, necessito mitja hora per fer-te la presentació. I diu, ostres, mitja hora, però explica'm de què va. I no, és que és molt complicat perquè és com una xarxa social, però llavors no sé què, però tu... Ostres, si no m'ho pots resumir en una frase o en dos, anem malament. Perquè com li diràs al potencial usuari, al potencial jugador?
no estarà fent, mirant un vídeo de mitja hora per internet per veure si es baixa el teu lloc o no. Si li has de dir alguna cosa, catxi, que ho entengui, que digui, mira, doncs això doncs, és un bubble shooter, però hem eliminat la fricció o la frustració de que et surtin boles que no són del color i a més pots anar decorant, el teu progrés es mateix perquè hi ha una història que vas avançant i vas decorant la teva casa. Doncs això és Bubble 3 i era diferent en el moment que va sortir a tots els bubble shooters que hi ha. I era la proposta única de valor que es pot resumir en dues frases. I llavors, si t'agrada i dius, ostres, vull saber més, doncs vinga, els detalls te'ls explico després. Però és molt important tenir clar què és el que estem venent, què fa el nostre producte únic. Si no sabem explicar-ho, segurament no anem bé. Segurament no anem bé. Tot això és per descobrir aquesta P. Aquesta P és la de producte, la de tenir la visió de què estem construint i per què. Hem de tenir molt clar què és aquest joc, poder explicar-ho, quina és la seva audiència, a qui li agradarà jugar aquest. Doncs mira, la gent que juga a Fortnite li encantarà aquest joc, molt bé, això és una definició d'audiència. O la gent que li agrada les sèries Netflix de policies, doncs també té possibilitats de que li agradi, no ho sé. Eh? O gent d'entre 25 i 45 anys, que el que sigui. Això s'ha de definir, s'ha de tenir molt clar. I tot l'equip ho ha de tenir molt clar. I aquest és el rol del producer. A vegades, si el producer és molt experimentat, potser és ell mateix qui defineix això. Però a vegades simplement algú l'ha definit, un creatiu, però el teu rol és entendre-ho, tu creus, fas totes les preguntes, fas tot el challenging, i una vegada tens resposta satisfactòria, si tu t'ho creus, llavors fer que tothom a l'equip s'ho cregui. I si he de resumir una cosa que ha de fer el producer és això, és que tot l'equip vagi a una i entengui el que estem fent. Això s'ha de revisar durant el projecte, perquè el mercat canvia molt. I després us ensenyaré alguna slide que fa una mica de por. I aquí m'he inventat una sèrie de números, una mica per il·lustrar l'ordre de magnitud, o sigui, l'important que és, o sigui, a vegades ens centrem, com a developer o antic developer, doncs que les coses estiguin superbé, de màxima qualitat, doncs els artistes, doncs que aquesta animació estigui perfecta, aquest personatge 3D i tal, però tot això que és la qualitat del producte que fas és només una part molt petita per tenir èxit. El més important de tenir èxit és encertar en la plataforma que faràs el joc, i la plataforma, doncs, si és per mòbil o és per Xbox, o sigui, imagineu-vos si Candy Crush s'hagués fet per Xbox, doncs potser no seria King l'empresa que és ara, o el joc no hauria arribat, perquè s'ha d'encertar la plataforma en el moment, amb el gènere. El tema del business model, això seria doncs, si és un free-to-play o si tu o on poses la fricció perquè la gent decideixi pagar o no. Doncs això és molt més important que després executar-ho i que surti perfecte i que tingui el gràfic perfecte o que no tingui bugs. És molt important, eh? No. Però és molt més important la part estratègica, és què producte i per què és únic. Perquè si no és únic i no és un gran producte, és igual que estigui perfecte i que no tingui bugs. Això és molt important. Després hi ha coses com el màrqueting, que tothom pensa, no, doncs el màrqueting és el més important. Bueno, és important si tot el d'abans s'acompleix, perquè el màrqueting tampoc fa miracles. Vull dir, si al final et venen el producte però te l'instal·les i no quadra, és un joc per Wii i no aprofita tot la Wii ni va pels usuaris que habitualment els jocs que els usuaris de Wii compren i tal, llavors no fem res. I el business performance, aquí em refereixo a ajustar els preus i tot això, que això al final maximitzes una mica, si potser estava massa car o baixes, però això fa molt poquet. Llavors, el USP, val? El Selling Proposition, per què el meu joc és únic. Us comentava abans que hem d'anar revisant el mercat. Per què? Doncs perquè el mercat, jo pensant en mòbil, que és amb el que m'he mogut o el meu focus durant els últims anys, ha canviat enormement. Llavors, ara mateix, això són en milers. És a dir, ara mateix, el 2018, estaríem que a l'iOS tenim pràcticament 4 milions
d'aplicacions disponibles, 4 milions. I de llocs tenim pràcticament un milió. O sigui, la gent va a l'Store i diu, ostres, tinc ganes de jugar a alguna cosa, vaig a veure que em baixo. O sigui, no ens descobriran així com així, o sigui, és superdifícil. I si busques bubble shooters hi haurà milers, i si busques first person shooters hi haurà milers, i si busques carreres de cotxes hi haurà milers. Hi ha de tot, hi ha un munt. I cada dia hi ha, literalment, perquè si, bueno, si anem dividint l'increment respecte a l'any i tal, cada dia hi ha literalment centenars o milers de noves aplicacions i llocs que estan apareixent. Llavors, si no tenim algú que ens faci únic, estem fotuts. Llavors, ha de destinar temps a pensar per què és únic i per què ens diferenciem de les coses semblants. Aquest és el mateix gràfic per Steam. Em falten, aquest és 2016 i estic segur que perquè Steam també va cap amunt. Bueno, simplement per dir que és molt important, la part estratègica de producte. Vale? Tant definir-ho bé com que tot l'equip ho entengui i s'ho cregui. Preguntes fins aquí? No us he dit que en podeu interrompre, no hi ha cap problema, eh? Al final hi haurà temps per... Però jo prefereixo que si algú té algun dubte o alguna tal, que aixequi el braç i ho comentem en el moment. Tot bé fins ara? Fa por o no? Nah, podem amb tot. Molt bé, ja tenim la primera P, vale? Que és la de producte, que és el principal focus del producer. Però tenim altres coses també superimportants. Anem a veure la segona P. Vale? La segona P és de procés. El producer no només s'ha d'assegurar que tothom té la mateixa visió, que tothom va cap al mateix lloc, sinó després s'ha d'assegurar de definir quin és el marc, com treballem. Vale? Són quatre punts. El primer seria tota la part de project manager, vale? Que seria aquest rol de definir doncs, bueno, quines seran les fases del projecte, associat a timings, doncs potser en 3 mesos podem fer això, després allò, després farem una fase de tal. Al final, predir el futur és molt complicat, vale? Però és molt, molt important tenir una línia de referència. O sigui, no és tan important després, ostres, he fallat una setmana i tal. En algun cas potser sí que és important, si estàs en consola i saps que el 60% de les ventes passen a Reis o al Nadal, doncs clar, si aquest deadline el perds, doncs estàs fotut. Però en general no és tan crític, en general, però és important tenir la referència per dir, home, doncs vaig millor del que pensava o normalment vaig una mica retrasat i puc actuar en conseqüència, puc moure palanques, potser puc portar més gent o puc focalitzar-me en una altra cosa. És molt important tenir una referència. I això normalment també és algo que s'encarrega el producer. Aquí he posat un procés, podríem dir típic, però bueno, un procés de desenvolupament de videojocs. Estem parlant de videojocs grans, doncs AAA o jocs, vull dir, si és un... segurament un equip petit d'indis, segurament algun d'aquests passos se'l salten, eh? Perquè és... però bueno, podríem tenir una fase de pitch on bàsicament és un paper o dues cares on expliques per què aquest projecte és una oportunitat i quina és la teva proposició única de valor, per què creus que pot ser algú important i rellevant. La fase de prototip, que s'encarrega de traslladar això a algú que puguis jugar, segurament molt cutre, segurament que no escala, perquè si has d'afegir més nivells o has d'afegir més pantalles, doncs està una mica fet ràpid, l'art tampoc és superbo, però es tracta de veure si aquí hi ha alguna cosa o no, si és divertit o no. Després hi ha la fase de preproducció, una vegada això es valida i dius, ostres, aquí hi ha alguna cosa, llavors preproducció. Preproducció ja és dir, mira, anem a fer-ho, anem a veure quines tools necessitem. Doncs normalment es va el que es diu una vertical slice, que és agafar, doncs anem a agafar un personatge, anem a agafar un nivell, anem a agafar un fons de pantalla, veiem tot el procés que es necessita per fer-ho, per codificar-ho i per ficar-ho, i una vegada està validat tot, ja es pot passar a producció, que producció típicament, a mesura que anem baixant, augmenta el número de persones que pot absorbir el projecte
sense caure en problemes d'eficiència. Llavors, una vegada està molt clar quin és el procés de fabricació, de producció, producció, que hi ha escala, i el abans possible fer playtest. Fer playtest, per exemple, nosaltres a mòbil, doncs podem agafar un país i dir, mira, doncs aquest joc que no està acabat, però jo doncs està bastant bé, ho fico en un país concret, obro a l'Apple Store o on sigui, i bueno, segurament he d'injectar usuaris doncs, via cross-promo interna dels jocs de King que ja tenim, o via paid marketing o el que sigui, fiquem jugadors i veiem una mica com es comporten, si hi ha problemes, si deixen el joc aviat, si tenen punts de fricció. Bueno, tot això és important fer-ho abans d'acabar, perquè potser has d'adaptar algunes cosetes. I en algun punt doncs, hi ha el hard launch, es pot fer una simulació en un país, però bueno, bàsicament seria un procés exhaustiu. Ja dic que depèn de les circumstàncies, te pots saltar passos o fer unes altres coses. Tot bé? Es cancelen jocs per no passar aquí? Sí. Doncs cada vegada més, perquè el mercat està més dur. Sí, sí, sí. Idealment, el que volem és matar els jocs a la fase de prototip. Hi ha una frase que es diu s'ha d'intentar fail fast, que és fallar ràpid, però en realitat m'agrada dir learn fast, que és aprendre, perquè pots fallar, però si no aprens, llavors el següent intent estaràs igual. Llavors s'ha d'intentar entendre per què ha fallat, que és el que fa que al joc li falti alguna cosa, per al següent disseny, que potser és d'una altra cosa que no té res a veure de l'anterior, puguis veure, mira, doncs aquí tenim més opcions o no, o sigui, s'ha d'aprendre ràpid. Quan més avall, més inversió has fet, més gent hi ha, més attachment de carinyo li tens i és molt més difícil matar les coses quan estan aquí baix, però també es maten, eh? I Supercell ha matat coses que estaven ja fent playtest i tothom ho fa. O sigui, arriba un moment que, perquè quan fas el llançament, aquí poses molt de màrqueting i després has de mantenir i, vull dir, no importa el que has invertit, el cost, si el producte no és bo, és més gran després. O sigui, fa mal, però s'han de matar les coses. Però és molt complicat, eh? L'arte de matar juegos és molt complicat, perquè ja li poses tot el teu cor i costa dir, mira, se cancela, això no va enlloc. Molt bé, la primera pregunta. Més preguntes o comentaris? Bueno, dèiem processos, no? Aquesta és la part de project manager, de planificar, de veure, de tenir una idea, un fil argumental de quines són les fases del desenvolupament. També hem de tenir en compte la gent, val? Que en cada fase a qui necessitem. I tenim diferents rols que necessitem per fer jocs. Els game designers, per descomptat, els developers, els artistes, després tenim gent com QA, per exemple, que gent especialitzada en fer test, i hi ha tot el marketing, CRM, aquí potser, evidentment, en fase de pitch, doncs potser no necessites QA, perquè encara estàs treballant sobre el paper. Llavors, s'ha de planificar també quan necessitaràs cada rol per anar preparant el terreny, per fer hiring o per anar simplement per tenir-ho pendent. Això també sol ser responsabilitat del producer, tenir això molt clar. En el fons, no deixa de ser project manager, que és recursos, tant fases de projecte com gent. Després, metodologia de treball, com ens organitzem? Ja tenim la gent, tenim les fases, com ens organitzem? Doncs podem fer waterfall, podem fer scrum, podem fer equips remots que cadascú està en una ciutat i fem una reunió al matí i tenim un Trello que ja veiem les coses, jo què sé. Doncs tot això també sol ser responsabilitat del producer. El producer val per tot. Aquí només una coseta, el tema d'Agile, val? Que jo soc molt fan d'Agile. Últimament vaig escoltant, vaig llegint articles a gent que va com protestant sobre és que Scrum no me funciona perquè... Bueno,
Scrum és una metodologia agile de les moltes que hi ha. I el problema que passa moltes vegades és que la gent s'agafa la metodologia i diu, no, l'Scrum diu que s'ha de fer una retro cada setmana, que s'han de fer cicles d'un període que no pot canviar. I si són dues setmanes de cicle, esteu familiaritzats una mica amb el que estic parlant d'Scrum i tal, sí, no? Doncs són dues setmanes i no pot canviar, i si les reunions són sempre els dilluns, han de ser els dilluns, i a vegades el que està passant és que la gent està aplicant una metodologia sense entendre els valors. I totes aquestes de metodologies, que són agile, l'important és entendre què és agile. I l'agile el que diu és que ens hem d'adaptar. El primer que diu és anem fent coses, anem a fer checks cada cert temps, curtets al principi, perquè estem conformant l'equip, estem aprenent a treballar, i hem d'anar canviant el que no funciona. Hem d'anar detectant el que no funciona i canviar. Que això és continuous improvement. Hem de I llavors, el que no pot ser, això és totalment incompatible amb dir no, però és que aquestes són les regles i no les podem canviar. Perquè si hem de fer continuous improvement, no podem tenir regles tan estrictes que no es puguin canviar. Llavors, tinc només dues slides perquè Agile es resumeix en dues pàgines, literal, que és la definició de la gent que va crear Agile. I el que diu, són dues pàgines només, que és els valors, que els valors el que diu és les interaccions entre persones és més important que els processos, o sigui, és més important que parlem i que tinguem comunicacions fluides que no que tinguem un procés que digui que hem de fer una reunió cada tant de temps i tal. No vol dir que no s'han de fer processos, vol dir que això és més important, només diu això. Que tenir un software que funcioni és més important que una documentació. Hi ha gent que diu, home, és que ja ell diu que no s'ha de fer documentació. No, ja ell no diu això. Diu que, sí, que això és més important que l'altre, però evidentment es necessita certa documentació i, per suposat, es necessita demostrar les coses amb algú que funcioni, que ho puguis tocar i que puguis avaluar si això és divertit o no. Que és molt millor col·laborar amb el teu client que no tenir contractes. I llavors tenim aquestes, sobretot en el món de la consultoria, contractes tancats, a dos anys vistes de no, jo et faré aquest software i tal, i va passant el temps, això no és vàlid, l'altra persona no vol canviar, tu no pots canviar-ho, i al final acabes donant-li alguna cosa que no és el que necessita en aquell moment. És el que ell pensava que necessitava fa dos anys, però ara no és el que necessita. Llavors això no serveix per res, vull dir, això dona problemes. Llavors el que diu Agile és, ostres, val més la col·laboració que no contractes allà tancats, en plan no reaccionem. I relacionat, que és millor respondre al canvi que no dir això està escrit en pedra i no ho canviem, perquè el mercat canvia i les situacions canvien. Això són els valors d'Agile que es llegeixen molt ràpid i això són els principis que no us llegiré ara, però us animo molt a que un dia li feu una llegida perquè és només això. I això és Agile, no és res més. Tot l'altre són metodologies que s'han construït a sobre d'això. Però moltes vegades la gent aplica la metodologia sense tenir en compte els principis, i els principis són més importants que el que s'ha construït a sobre. Llavors, quan algú critiqui Agile i tal, torneu a aquest paper, a aquests dos papers, mireu si esteu d'acord amb tot el que diu aquí, i si esteu d'acord, el problema no és d'Agile, és de com s'està aplicant la metodologia concreta que li diuen Agile, o li diuen Scrum, o li diuen Kanban, que no està seguint aquests principis. I tanco el parèntesi, sento, però és que això ho he de fer sempre. Bueno, estàvem rol del producer, aquesta P que era processos, hem parlat de project management, de decidir les fases de producció, el tema de la gent, no? De quin necessitem en cada moment, el tema de la metodologia de producció, com ens organitzem, i per últim està l'execució. Al final el producer ha d'estar allà. I és una llàstima que el tema de fer producer de manera remota jo ho veig sempre complicat, perquè un producer, o sigui, han d'haver-hi moltes bones tools perquè realment es pugui fer remotament, perquè el producer ha d'estar allà molt implicat i ha d'estar veient el que passa en el dia a dia. I fent aquests cicles de decidir què és el més important ara, tenir molt clar com que tothom està d'acord amb la visió, tenir molt clar el que volem aconseguir, veiem quan lluny estem i veiem què és el més crític per confirmar que aquest projecte o que aquest joc té sentit. Doncs, ostres, hem de verificar que això és més divertit o que pot haver multiplayer o jo què sé. Llavors, una vegada s'identifica, diem, vinga, doncs el focus en aquestes dues setmanes o un mes serà solucionar això.
i es defineix la prioritat. L'equip treballa, ens anem adaptant i quan acaba el temps, diem, ostres, què tenim? Fem una demo, mirem, agafem feedback i diem, ostres, ho hem aconseguit, ostres, sí, ara què és el més complicat ara mateix, ara que hem solucionat això? Doncs, ostres, és que el project plan deia que ara tocava fer això. Això és el que més ens preocupa o és el que tal? O, ostres, potser... Llavors el producer ha d'estar allà a la part més tàctica, a l'execució i a adaptar les coses. Què és tot això? Reiteracions, feedback, etc. Per tema feedback, comentar que hi ha moltes maneres d'aconseguir feedback. Val? Hi ha tota la part del feedback primer, és dels membres de l'equip, que agafen i juguen i fan la seva sessió de demo. Podem tirar de familiars, d'amics, i hi ha plataformes que dius, ostres, vull una persona d'Estats Units que tingui entre 25 i 35 anys i que cobri tants calés i que li agradi no sé què, i t'ho aconsegueixen. Vale? Potser, clar, això és més car que familiars i amics, que jo recomano molt, sempre que pugueu tenir famílies i amics que us puguin ajudar, però evidentment a vegades s'ha de tirar de coses d'aquestes. I és un feedback molt qualitatiu. Llavors, què pots fer amb aquest feedback? Molta gent diu, ostres, però és que jo, feedback de tres persones, és molt poc per tenir una base sòlida de dir què és el següent que he de fer. I és que aquestes persones no t'han de dir el següent que has de fer. O sigui, tu has de tenir el teu plan i aquestes persones el que t'han de detectar una mica problemes que l'equip que està viciat i que està tot el dia amb aquest joc o amb aquest producte no s'adona. I tu fas un joc que dius, doncs això estarà aquí, quan estigui jugant aquí, apretarà aquest botó i farà un upgrade i no sé què, no sé quan. I li dones a la persona, juga, arriba a aquest punt i passa d'aquest botó, passa del que estaves dient, segueix i no s'ha enterat de res i diu, bueno, està bé el joc, però... I dius, ostres, no està fent el que jo volia que fes. Val? Llavors, això es detecta molt amb poqueta gent. Quan hi ha un problema, és superfàcil de veure'l. Una altra cosa és que la gent faci tot el que tu esperaves que fes i això tampoc és garantia de res. Però el que segur que és que si tu detectes que d'una mostra petita hi ha molta gent que no està seguint el flux que tu esperaves, segur, 100% garantitzat, que tens un problema i que s'ha de solucionar. Llavors, bueno... Només per dir que el feedback qualitatiu és més poderós del que sembla i dona molta informació. Després, quan el joc ja el pots escalar, pots obrir un país, pots fer feedback quantitatiu, ¿vale? Que és quan estàs a playtest i tot això. El que deia de, doncs, nosaltres, doncs, quan tenim un joc pràcticament acabat, doncs, agafem un mercat, l'obrim i veiem què passa. I aquí ens fixem, hi ha tres paràmetres o tres tipus de mètriques principals. La més important de totes, la més important, és la retenció. I què és la retenció? És una persona s'instal·la al meu lloc, juga avui, vull saber quina probabilitat o quantes persones han jugat el dia següent també. Perquè si jo jugo avui i m'ho he passat molt bé, però el dia següent ja no me'n recordo, no sabeix per res. Em puc gastar molts calés de màrqueting i tot en què la gent s'ho instal·li, però si després no segueix jugant el dia següent, tenim un problemón. Llavors la retenció és super més important. Podem medir la retenció a dia 2, que és això d'un dia al següent, o a dia 7, qui juga en una setmana, qui juga 30 dies, etc. I la clau de que un joc sigui bo és que tingui una bona retenció. Perquè si no té bona retenció, tot la resta no funcionarà segur. Llavors la retenció és el primer. Què és la resta? Doncs la part viral. Per cada persona que ve al joc, quantes persones vindran per efecto llamada o per el que sigui? Doncs el que sigui, doncs mira, 5 persones per cada persona, això seria la bomba. O mira, per cada persona venen 0,2. Evidentment estem parlant d'agregat, no? Doncs bueno, és important que un joc pugui generar aquesta viralitat, que la gent digui, ostres, mira, he instal·lat això, que estic viciat. Evidentment, quan el joc reté, tens més probabilitats de que la gent ho recomani i que et vinguin altres installs. Si no reté, perquè has provat el joc un dia, no li dius a algú, instal·la tal,
serà quan estiguis ja doncs, uns dies jugant i tal, i ostres, i fas una conversa així una mica casual, ostres, doncs què estàs fent? Mira, doncs és que porto 4 dies que estic aquí superviciat. Llavors és quan pot venir la viral. I la monetització, doncs és després de tot això, és a dir, només si tens això bé, pots estar bé amb monetització, perquè, com deia abans, si no reté, no pagaràs mai. El primer dia, potser hi ha que pagar el primer dia, però tens més probabilitat si ja estàs una mica invested in the game. O sigui, si t'agrada i dius, ostres, doncs val la pena, em ve de gust pagar en aquest joc. I la mida de monetització, doncs, a mirar, doncs quanta gent paga, el daily paying users, quina és la mitjana de pagament en total, o dels que paguen, quina és la quantitat average que paguen, quins són els paquets que compren en general, tot això es va mirant. Bueno, tot això per dir el tema del feedback. En fases inicials del desenvolupament parlem molt de qualitatiu, que és molt important, insisteixo, podeu treure molta, molta informació i després tenim el quantitatiu quan ja podem escalar una mica. Comentaris sobre feedback? Sí, s'entén tot fins ara? Bueno, doncs ja ho tenim quasi fet a nivell del rol de producer, perquè tenim tot el tema producte, de definir la visió, d'assegurar que tothom de l'equip va a la mateixa direcció i que s'ho creu, molt important, si no s'ho creu l'equip, a fora no s'ho creuran els nostres usuaris. Tot el tema de... I no es tracta de fer un xec en blanc de dir m'ho crec, és realment de dir vinga, va, hem validat, tenim totes les hipòtesis, estan validant. Tot el tema de procés, la gent, el project management, les metodologies i tota la part de l'execució d'estar allà. I ens falta una última P. Qui l'encerta aquesta? Price? Quasi. Quasi. Price, publishing... Són importants, però jo poso un altre més important. Què més? Va. People, molt bé. Premi. Penso que algú l'havia dit aquí, però molt bé, people. Doncs sí, people, perquè moltes vegades el producer, a més de fer tot això, ha de ser el line manager de la gent que porta. I encara que no sigui el line manager o el jefe directe, encara que no sigui el line manager, ha d'assegurar-se que la gent està bé en el seu equip i que la gent fa les coses correctament. I quan dic fa les coses correctament, moltes vegades pensem en la part tècnica, que és que un artista pinti bé o que un developer no faci bugs, però tant o més important que la part tècnica és la part de comportament, de behaviors, de treball en equip. I és, jo diria que és més important, i jo particularment prefereixo, evidentment prefereixo gent bona, però entre una persona molt bona i un supergurú que no es pot treballar amb ell, evidentment em quedo amb la persona molt bona. I això és molt important, el tema de la gent que fa equip i la gent que s'entrega i que fa les coses de manera adequada. El rol del producer és donar feedback i les coses quan passen, i això s'aplica a producer i s'aplica a la vida en el fons, però quan les coses passen s'han d'afrontar. Molt important quan les coses se fan bé i és una conversa molt habitual i molt saludable que quan algú de l'equip ha fet alguna cosa que està ben fet, agafar-lo, tenir una conversa i dir, ostres, això que va passar ahir, que et van demanar ajuda i que vas ajudar de l'altre equip i tal i qual, que sàpigues que m'ha agradat i vull veure més d'això perquè està molt ben fet, felicitats i gràcies. I això és reforç positiu, que funciona amb els nens, funciona amb els gossos i funciona amb els adults, perquè és sempre el mateix. Quan tu fas algú bé, t'agrada que t'ho diguin, perquè a vegades no et queda clar i potser dius, ostres, potser l'he ajudat però no he fet les meves coses i m'he retrasat
un dia, tal i qual, però pel projecte era millor això. Llavors, si està ben fet, s'ha de dir i no s'ha de tenir por de dir-ho. I així estàs provocant, o estàs contribuint a que hi hagi la cultura que volem i que vol l'equip. De la mateixa manera, i també és una mica complicat, fer-ho bé, és molt complicat fer-ho bé, és quan hi ha un comportament o una acció que no és positiva per l'equip, doncs és afrontar la situació, parlar amb la persona i dir, home, doncs això que va passar l'altre dia, que vam tenir aquesta reunió i que el to de veu va sortir, vam arribar quasi a, bueno, a faltar-nos al respecte, doncs això no és acceptable, això no pot passar. Ho entenc, tal, circumstàncies, però pensa que això fa sentir que la gent no pugui fer els seus comentaris, això baixa la motivació, baixa la productivitat i això, el que sigui, ¿vale? Explicar, i les coses quan es fa alguna cosa malament a nivell de behavior, s'ha d'explicar el que s'ha fet malament i quin és l'efecte que provoca, perquè és, no és s'ha fet això i no m'agrada, no, és això té conseqüències negatives a partir d'ara en el funcionament de l'equip, perquè potser la gent ha fet algun comentari i li has dit, calla, que no tens ni idea. Llavors aquesta persona ja no opinarà mai més i estem perdent l'oportunitat de tenir aquesta opinió i ja aquesta riquesa que podem tenir ja no la tenim. Bueno, llavors és molt important i és molt difícil a la mateixa vegada el tema del feedback, però és un tema, s'ha caigut això, és un tema a tenir molt en compte i és una feina del producer també, el donar feedback. A vegades també, si ets el line manager com a producer, doncs t'has d'encarregar d'ajudar a fer el career plan, que vol dir aquesta persona que és un artista, un developer i tal, doncs fer l'exercici amb ell de dir, ostres, com te veus, què vols fer, què t'agrada explorar, o sigui, com vols evolucionar la teva carrera i potser veure quan hi ha l'oportunitat de que pugui fer algú d'això. Doncs hi ha artistes de concept que diuen, ostres, que m'agradaria aprendre animació, estic fent a casa uns cursos i tal, però si hi hagués alguna oportunitat, doncs això està bé parlar-ho i veure on se pot encaixar. Gent que vol canviar de craft, doncs hi ha developers que poden anar cap a producer, doncs potser hi ha un pot agafar feines una mica d'associate producer o ajudar-te perquè vagi agafant una mica de tal o portar algunes reunions. Doncs el career plan és algú que també el producer ha de tenir en compte en el tema de people. I a vegades tenim la mala sort també d'haver de decidir temes de compensació. Mala sort me refereixo perquè sempre són recursos limitats i quan has de gestionar increments has de decidir qui té un increment una mica més alt, qui té un increment més baix i tal, i això pot ser que li toqui al producer en molts llocs. Bueno, people, és superimportant. Al final tot el que estem parlant de la visió del producte, els processos, tot al final és perquè la gent estigui bé i perquè la gent entengui el que ha de fer i estigui a la màxima eficiència i feliços, perquè estàs a la màxima eficiència quan creus el que estàs fent, t'apassiona i pots treballar a la nit a casa, que no és l'objectiu, que la gent estigui feliç perquè treballa a la nit a casa, però el que vull dir és que quan algú t'apassiona, t'ho creus i està bé, tot el que més és igual. ¿Vale? I això, el rol del producer és assegurar que això passa, que la gent està super contenta i orgullosa d'estar en el projecte que està. Relacionat amb people, algo que m'agrada molt, igual que el d'Agile, doncs també sóc fan, molt fan d'això. I ara no podria viure sense això. Ho vaig descobrir quan vaig començar amb tot el d'Agile i tal. Algú sap el que és? Els one-to-ones. Els one-to-ones és el mecanisme que tenim, que hem d'utilitzar, que jo diria que és obligatori, que és amb la gent que del teu equip reservar un temps fixe, per exemple, típicament seria mitja hora cada dues setmanes o alguna cosa així, per parlar. I és una sessió que està bloqueada amb els dilluns de 3 a 3 i mitja,
cada dos dilluns tinc això amb el meu jefe. I és una reunió on jo vaig amb la gent i començo i dic, què tal estàs? I la segona és, què et preocupa? I és una reunió superimportant per veure com estan les coses. Què passa si no tenim aquesta reunió? Doncs que quan surt algun petit problema, alguna petita incidència, algú ha fet alguna cosa que no m'ha agradat, o per exemple, aquest equip està fent aquesta nova funcionalitat i tu no t'has enterat i tal, doncs dius, ostres, això no m'ha agradat, això que ha passat, mira, crec que m'haurien d'haver dit, o que sí, qualsevol tonteria. I és una tonteria, i com que és una tonteria, ningú vindrà a la meva taula i dirà, ostres, Juan, que és que ha passat això, i és una tonteria, ningú... La gent diu, mira, és igual. I el que passa és que aquestes coses van passant, coses que no ens agraden, i ens ho anem menjant, i després de sobte passa una cosa i dius, ostres, estic fart perquè... I dius, ostres, què passa? I resulta que com que no hem tingut aquest diàleg, les coses, aquestes tonteries, s'estan fent grosses. Si tenim aquesta sessió, sense cap tipus d'objectiu, simplement parlar, em podeu venir i dir, ostres, no, tot bé. Mira, només tot... Però l'altre dia va passar això i llavors tenim l'oportunitat, primer, d'entendre que potser hi ha algú que s'ha fet malament o entendre que s'ha pogut... algú es pot ser susceptible de tenir algun problema i declarar-ho. I és molt poderós. Tenir aquesta conversa periòdica amb la gent sense cap objectiu fa que les coses apareixin molt abans de que siguin problemes. Però no és per tractar problemes, és per tractar coses. I de fet, l'última pregunta és, hi ha algú que te preocupi de l'empresa, del mercat, és igual, qualsevol cosa. I potser no tinc la resposta en aquell moment, però l'aconseguiré. I l'objectiu és el mateix, o sigui, és el canal per fer que tot allò funcioni. O sigui, hi ha algú que no està funcionant del procés, és que no crec que arribem a dates. Ostres, per què? I a vegades aquí surt molta informació que no sortiria de normal i que amb tota la confiança se diu i, ostres, i pots fer la teva feina de producir superbé. És un mar de confiança, aquest one-to-one. I la meva recomanació, quan el dia de demà, quan esteu en una empresa, entreu, us donen la benvinguda, us diuen, mira, seieu aquí, heu de fer això, va passant el temps, al principi tal, si el primer que heu de fer, o després de la primera setmana, és anar al vostre jefe i dir, ostres, què t'assembla si ens veiem cada dues setmanes una estoneta, 15 minuts, i així em comentes què tal va tot i tal. I és molt important que obriu aquest canal de comunicació. I potser alguna setmana està de viatge o el que sigui, però us heu de reservar o heu d'aconseguir aquest canal de comunicació, perquè és doble, perquè el jefe també us dirà una mica o li podeu forçar o ajudar a que us doni feedback i expliqui si està molt content o menys, però si la reunió no se produeix, mai sabreu el que està pensant de vosaltres, només esteu parlant del dia a dia, de fer aquesta tarea, i o ho fas molt malament o ho fas molt bé o no hi ha feedback, i això s'ha de trencar. I aquests one-to-ones és una oportunitat brutal perquè aquesta comunicació passi. Sí, si m'he de quedar amb algú d'aquesta sessió, els one-to-ones, molt vital tenir comunicació directa. Sí? I tinc una altra, que aquesta és nova, que aquesta l'any passat he fet aquesta sessió. Hi ha un altre artefacte, una altra cosa que m'està funcionant molt bé, que és això, el Play with Values, que és un joc molt tonto, que fem, ara és obligatori per mi, ara, amb els meus equips, que és l'equip defineix els seus valors, doncs mira, ens agrada ser transparents, o ens agrada ser tal, pots definir una llista o pots agafar una llista d'internet, adjectius aplicats a persona, puntual, honest, transparent, divertit, el que sigui. I fem un joc, una vegada a la setmana, de fet, cada poquet, fem una ronda d'aquest joc. I bàsicament agafem un d'aquests adjectius a l'atzar i diem puntual, per exemple, i hi ha 200 adjectius, és igual. I a una persona de l'equip. Diem, molt bé, anem a ratejar aquesta persona com a puntual. I ell també. Tenim cartes de pòquer, de l'1 al 4 i podem valorar 1 és super poc puntual i 4 la persona més puntual del món i fem 1, 2, 3 i cadascú aixeca el seu número
i ell també l'aixeca, eh? I ell sabota a si mateix. I la gràcia és que fem una ronda i diem, mira, jo és que t'he posat un 3 perquè crec que en general ets molt puntual, algun dia arribes 2 minuts tard, però bé, tal. Un altre diu, ostres, jo te poso un 1 perquè quan quedem amb mi et columpies molt i ja té aquesta conversa que és superimportant, perquè amb això confrontem la nostra percepció que tenim nosaltres mateixos amb la que tenen la resta. I no vol dir que sigui veritat el 2 o el 3, l'important és la conversa. El número no ho guardem, no ho apuntem, això es destrueix, no es grava, ningú se n'entera, però és superimportant. I si jo no estic, la cosa se fa entre l'equip, perquè és, primer és divertit, perquè genera aquesta conversació o aquesta conversa, i ajuda molt a entendre quina percepció té la gent de nosaltres i podem adaptar el nostre comportament. No perquè algú t'ha fotut la bronca, sinó perquè t'adones de dir, ostres, doncs, ostres, si m'estan veient com impuntual o m'estan veient com poc divertit perquè arribo al matí i no dic bon dia, jo què sé, qualsevol tonteria. I jo veig un dels artifacts també supersants per fer equip. Al final el que se vol és tenir un equip d'alt rendiment, que hi hagi bon rotllo i que es puguin dir les coses obertament. Doncs, bueno, one-to-ones i play with values. Aquest concepte de no... I potser a algú li toca divertit i és el tio que està el més catxondo, que està fent xistes, doncs tothom treu un 4, doncs cap problema. Vull dir, serà igualment divertit aquesta ronda. Fem una ronda cada dia, amb el que és molt ràpid, és 15 minuts, ens ho passem bé i es genera més ambient d'equip. Llavors jo, això, aquí ho deixo. Bueno, doncs tenim les 3 P's. Recordeu, tema de producte, visió, tema de processos i tema de people. Com veieu, una mica de tot, però això és el producer. Fer que tot l'equip funcioni a tope, supereficient. I ja està, moltes gràcies.